Anem a jugar al veig. Esteu preparades i preparats? Anem allà. Veig. Què veus? Un animal que comença per la lletra P. Quin serà? Dofí? Koala? Pardal? Girafa? Quin comença per la lletra P? Molt bé! Pardal comença per la lletra P. Veig. Què veus? Un transport que comença per la lletra A. Quin serà? Cotxe? Bicicleta? Moto? Autobús? Quin transport comença per la lletra A? Molt bé! Autobús comença per la lletra A. Veig. Què veus? Un joguet que comença per la lletra R. Quin serà? Robot? Puzzle? Pilota? Construccions? Quin joguet comença per la lletra R? Molt bé! Robot comença per la lletra R. Veig. Què veus? Un electrodomèstic que comença per la lletra M. Quin serà? Microones? Rentaplats? Rentadora? Frigorífic? Quin d'aquests electrodomèstics comença per la lletra M? Molt bé! Microones comença per la lletra M. Veig. Què veus? Un instrument que comença per la lletra S. Quin instrument comença per la lletra S? Tuba? Piano? Guitarra? Saxòfon? Quin d'aquests instruments comença per la lletra S? Molt bé! Saxòfon comença per la lletra S. Veig. Què veus? Un ofici que comença per la lletra F. Quin serà? Cuinera? Farmacèutic? Cambrer? Bombera? Quin d'aquests oficis comença per la lletra F? Molt bé! Farmacèutic comença per la lletra F. Veig. Què veus? Una part del cos que comença per la lletra D. Quina part del cos comença per la lletra D? Dit? Boca? Colze? Peu? Quina comença per la lletra D? Molt bé! Dit comença per la lletra D. Veig. Què veus? Un insecte que comença per la lletra L. Quin serà? Quin insecte comença per la lletra L? Saltamartí? Libèl·lula?
Panderola. Marieta. Quin insecte comença per la lletra L? Molt bé, libèl·lula comença per la lletra L.